fem esmorzar a treball, parlem de les nostres coses, fotem les nostres conyes, gastem bromes i jo crec que és fonamental el que hi hagi bon ambient. I quan dic bon ambient vol dir que quan ens haguem de dir les coses les diguem, però que aquí els protagonistes principals són els xavals. Si no estem bé amb els xavals i ells ho detecten, és a dir, jo no crec en les organitzacions, en aquest cas parlo de xavals, i això ho podem traspolar al tema, per exemple, escolar, on els despatxos dels que en principi gestionen aquestes siguin bucles. És a dir, jo si el meu despatx no està obert perquè els xavals puguin entrar, puguin explicar les seves coses, em puguin dir què troben a faltar, què necessiten, com se senten, el que ha fet, la gràcia, el tal, no sé què, no té sentit. A mi que m'interessa que hi hagi bon ambient, perquè això al final m'entens. Amb més complicitats, les coses funcionen més bé. Jo crec que els treballadors intentem això, no sempre s'aconsegueix, però intentem que, i per exemple en aquest cas l'ambient tant amb el Rubén i el Ricard, que som les tres persones que una mica dirigim això, jo crec que mai ha de ser una cosa d'una persona, no crec en els directors, crec en els equips de treball, que al final el responsable d'assumeix un, el que hi toqui perquè forma part del rol, però sí que 60 xavals o 90 xavals, la gestió, la formació, la dotació, parlar amb els pares, amb els entrenadors, amb els serveis mèdics, amb la rehabilitació, amb el servei d'alimentació, amb els desplaçaments, amb les 1000 històries que passi, amb l'edat de l'adolescència, fos treball en equip o no s'arregla, és que és impossible. Llavors s'ha de delegar, s'ha de tenir confiança en la gent i s'ha d'assumir i donar responsabilitat. És la meva manera d'entendre.